Si Montflerí actua, us juro que l'espudello aquesta cacatua, que se'n vagi! Senyor, advertiu! Encara no el marxem? Molt bé, molt bé. Entraré a escena i pels que no hagin xupat llançaré aquesta mortadela plena d'hipocresia. Oh, per insultar-me, senyor! Insulta a Talia! Sisplau, senyor, no! Aconseguirà morir-nos! És un provocador. És que ningú el reprendrà. Concediu-me aquest honor. Vaig a tallar-li el vol a aquest depredador. Turbulent! No és veritat que quan fumeu i el fum pel nas traieu, sempre hi ha algú que crida foc, l'incendi! Correu! Si no us el tapeu amb un gran mocador del sol, se'ls posarà més vermell que la flama d'un encenedor. Dramàtic! Oh, serà el mar roig quan sagni, innocent! Quan es visita el monument? I per acabar, per diar fi amb el son, contempleu el nas que el rostre del seu amo priva d'harmonia i atabala el seu son de cada nit. Que així sigui. Ella estima aquest soroll apassionadament. Poeta. Sí, senyor, poeta. I mentre lluito amb vos, improvisant us compondré una balada. I lluitant, senyor, us feriré en l'últim vers. No? Balada del duel, cantó per vers. El senyor de Bergerac va tenir amb un cretí. Primer que... Perdona, diablo! Què és això? Això és el títol. Per on començaré a trinxar? Viva, llúgula, ser! I ha d'acabar! Em va donar arribarats! Vinga! Ei! Què us passa? Que esteu pàl·lid com el blat? És que sou el formidable! Molt bon l'atac! Atenció! Obro la guàrdia! I us espero! Esteu-vos quiet, que em desespero. I finalment, us clavo l'estoc. Contra la guix. Ha estat un plaer. Ja contra el vostre home. Fem-vos! Vols saber qui és ella? Alerria, adoro, indisparat. La més bella. La més bella? Sí. La més fina. La més brillant. La més dolça de gré. La més distant. Podeu. Comprèn, és molt clar. Vostre cosí. Marc. No serés exigent. Dolça. Moqueta. Necessitaria una mica d'eloqüència. Daré la meva. Jo posaré la paraula.
I tu els aires alats. Entre els dos. Formarem una noia romàntica. Tirant, un moment. Cristian, tindràs memòria per repetir les lliçons que cada dia t'ensenyaré. Tirant, Vols? no sé què fem, escolta. Vols? Què? Això et faria molt feliç. No, això em divertiria. Serà pel poeta una gran tentació. Ens completarem en una bella unió. Jo seré la llavor, tu la flor. Jo posaré l'eloqüència i tu l'elegància. Què dius? Què penses, Hem de saber que el meu cos està dèbil i febrós. Que em fa por que el meu cor es parteixi en dos, ja que si els perdons fossin una mica més savis, vos llegiríeu aquesta carta amb les lletres. Espereu positiu. Aquest Cirano i el seu amor bastard. Feu aquestes jugades amb freqüència. Algunes vegades. Torneu boig. Escolteu. Aquesta nit hem de partir. Escolta'm, no a prop d'aquí. Al carrer d'Orleans hi ha un convent tranquil. Els caputxins no podran negar-me així. Espereu-me a mi. Aquesta nit emmascarada. Deixeu que vingui a veure'ls. El jo estimat. Però, si descobreixen la vostra reputació... Què t'importa? A mi no. Sisplau. Com sortiu? Us ho he de prohibir. Oh. Sentiu? Tornem-nos a l'aigua. Marcel, sisplau. Les teves paraules són sons que peguen al meu aret. És l'emoció del meu pensament, de la meva fe. Hem de marxar. Ja vinc. Soc tan feliç. Aleshores té tant. Al seu costat soc de res. Trobeu-lo, sigui on sigui. Digueu-li que avui, aquesta nit, compliré el nostre somni. Les paraules que ha sabut escriure en un dia en els seus llavis seran poesia. Perquè sense por a la burla em puc moure a parlar-nos així. Us fa por que em burli del vostre noble amor. El meu cor, senyora, sempre ha sentit tu. I encara que per vos és conquistar una estrella. No sé com parlar-li d'amor a una donzella. L'instant arribarà inevitable. Que descobrirem que existeix l'amor noble i amable. I cada paraula té dret. Oblidar de tristor aquest moment. Però sí, per nosaltres el moment arribat. Quines paraules diria algú estimat? Paraules totes elles que hem guardat per vos. Llançant-les com un raig sense estalviar-ne cap. De vostre amor, els senyals rep. Us estimo. No puc més. Ofego. Li parlava del futur. Roxana, Qui, si no? no es pot creuar i arribar a mi. És possible. No ho has fet. Sí. Ho has fet sovint? Més del que et mereix. Cada dia! Un carruatge! S'aproxima un carruatge! Potser estàs allí 2 vegades. Això t'enfiava com una centella que t'envies la Per mort. tu! No! Per ella! No saps el que estàs dient, Què és Cristian? aquesta ataca? Un atac. És una llàgrima. Sí, és un atac. A vegades els poetes es deixen portar per l'ànima. La carta era emocionant i m'he posat a plorar com un comediant, però no té cap importància. Com vas? Cristian! Cristian! Sou molt arrogant, Gastó. Arrogant? Deixeu-me vostra faixa. I us asseguro que aquesta nit puc matar enemics a doix. Una altra fanfarronada. Sabeu perfectament que la faixa la té l'enemic. S'ha perdut el seu terreny. Un lloc on ni el més valent gosaria entrar per buscar-la. Heu sentit, nois? Aquí té raó, Fernando. Ni el més valent. I el més valent. Aquí teniu vostra faixa.